El teu únic límit és la teua ment. Avui poden passar coses espectaculars. No et quedes en les ganes de saber què passaria. Atreviste. Si ho pots somiar, ho pots aconseguir. Nunca desistas de un sueño. Trata de ver las señales que te llevan hasta él. Sonríe. Nada tiene tanta gravedad. Frases motivacionals, útils o psicologia barata. Comencem. Hola, bon dia. En esta primera part vos he ficat una sèrie de frases que circulen per internet, de segur que les haureu vist la majoria, són compartides i estarien en el que és agrupades o classificades en el que seria el grup de discurs motivacional o autoajuda, on podríem dir que així els màxims representants serien Paulo Coelho o el moviment Mr. Wonderful, en el que tot absolutament és possible. Pot ser que tingués 50 anys, que no sàpies jugar a bàsquet, però amb esforç i amb ganes segur que pots arribar a jugar en la NBA, al màxim nivell i competint. Són útils, són psicologia barata, és difícil entrar ahí, però anem a entrar. Evidentment és un discurs que té seus punts febles, no en tots podria ser vàlid. Aleshores, a quin públic aniria més dirigit a aquest objectiu? Aquest discurs, aniria més dirigit a aquestes persones que tenen una feina en la que es senten còmodes, que és la feina que han desitjat fer, que a nivell sentimental es senten més o menys bé i que a nivell de salut estan bé. Aleshores, aquestes motivacions, aquestes frases, aquests discursos, aquestes xerrades, es pot donar aquest plus o aquesta motivació extra que es pot ajudar en aquests moments de tindre un poquet de baixó. Aleshores, a aquest públic seria el que aniria orientat a aquest tipus de discurs. Per a aquesta gent no seria considerat un discurs de psicologia barata ni un discurs inútil, sinó més bé tot el contrari, un discurs útil i un discurs que els és molt agradable d'escoltar. Si tienes un sueño, tienes que protegerlo. Las personas que no son capaces de hacer algo te dirán que tú tampoco puedes. Si quieres algo, ve por ello. I punto. Aquests discursos són discursos que tenen una finalitat que és obtindre una resposta altament emocional de l'oient que li permeta una reacció davant i poden anar des de situacions de treball fins a situacions socials, situacions personals, poden abarcar un gran nombre de situacions i pretenen el que hem dit, una reacció de l'oient amb un contingut altament emocional, que pot abarcar moltes situacions quotidianes i amb la que molta gent pot sentir-se identificada. Si tú sabes lo que vales, ve y consigue lo que mereces, pero tendrás que soportar los golpes. Y no puedes estar diciendo que no estás donde querías llegar por culpa de él, de ella, ni de nadie. Eso lo hacen los cobardes y tú no lo eres. Tú eres capaz de todo. Per una altra banda tenim el discurs realista. He seleccionat un vídeo d'una pel·li que tots coneguem, El Club de la Lluita, i anem a veure'l. Nuestra guerra es la guerra espiritual. Nuestra gran depresión es nuestra vida. Crecimos con la televisión que nos hizo creer que algún día seríamos millonarios, dioses del cine o estrellas del rock. Pero no lo seremos. Y poco a poco lo entendemos. En aquest discurs ja no es pretén eixa motivació immediata, sinó que és un discurs més crític. Es pretén una anàlisi, una reflexió i un pensament al voltant, sobretot de la situació social, on ens han venut, per dir-ho així, la moto, ens han dit que tot anàvem a poder-ho aconseguir, que els nostres somnis tots es farien realitat, i en canvi no ha sigut així. Ens trobem en que han anat passant els anys, no hem tingut, com han dit, una mena de crisi més espiritual i no s'han pogut aconseguir totes aquestes coses que desitjàvem. En aquesta línia també aniria el discurs un poc de la pel·li Trainspotting, que no vaig a ficar en aquest vídeo, però aniria en la mateixa línia. No sempre totes les metes estan al nostre abast. Per això la importància sempre d'anar ficant metes que siguen
assequibles en un primer moment i a mesura que anem aconseguint aquestes coses anem millorant o anem incrementant la nostra exigència. Però aquest discurs també té una part negativa, que pot fer caure a la gent en què no es pot aconseguir res. I a lo millor metes o objectius que sí que estan a l'abast d'aquesta persona, a l'escoltar aquest discurs pot desmotivar-se i pensar que per més que s'esforce no pot aconseguir-ho. Eixes metes que sí que podria i ara pensa que no pot aconseguir-les. I finalment, atenent a aquesta classificació de 3 discursos que he volgut establir, tindríem l'autodiscurs, que particularment seria el que més m'agrada i en la línia que solen anar les meues publicacions. En aquest discurs es fomenta la individualitat, sempre basant-nos en 2 factors, el que volem i el que necessitem. No sempre van de la mà. Per exemple, jo vull voler estar còmode, vull voler que la meva parella m'ho deixi tot fet, per exemple, que em diga on hem d'anar, què he de vestir, de forma que jo no tinga res a decidir, de forma que jo simplement faig el que em diuen o inclús faig tots els tràmits i jo no he de fer res, i això pot ser còmode, i això és el que vull. Però tal vegada el que necessite no és això, el que necessite és fer les coses per mi mateix per obtindre un progrés personal i un millor autoconeixement. Aleshores, així hi hauria una contraposició. I el treball aniria en aquesta línia. El treball i els discursos que se crearien anirien en potenciar aquest creixement personal, aquesta individualitat. I sempre partint des de la meva pròpia individualitat i sentint-me jo millor i obtenint un creixement personal, puc respectar la individualitat dels altres, poder no immiscuir-me o no fer que aquestes persones tinguin també una comoditat, sinó que puguem estar a la part, puguem estar en una relació d'igual a igual. Això podria ser aplicat a tot, vull dir, tant a parella com a situacions laborals i tota mena de situacions socials o familiars. Todo el mundo dice lo que es mejor para ti. No quieren que busques respuestas, sino que creas en las suyas. Ya sé. ¿Quieres que crean las tuyas? No. Quiero que dejes de coleccionar información del exterior y que empieces a buscarla por ti mismo en tu interior. I bé, què considereu? En quin discurs es sentiríeu més identificats? També és veritat que no teniu per què sempre sentir-se identificats en un discurs. Depèn del moment en què es trobeu, podeu sentir-se identificats en un o amb altre. Bé, espero que vos hagi agradat i vos hagi sigut útil. Salutacions!